Vols descobrir la cultura de les dones més enigmàtiques i refinades del Japó? Avui parlarem de les geishes i revelarem l'estructura real que donava forma a les seves vides. La majoria començaven sent nenes d'entre 6 i 10 anys, entregades per les seves famílies a cases de geishes, anomenades ukiya. Els pares rebien un pagament, i des d'aquell moment començava el deute de la nena amb la casa, que registrava tot el que els hi costava i tot s'havia de retornar amb anys de treball. La primera etapa s'anomenava shikomi. Servies, netejaves, cuinaves i observaves en silenci. Aprenies jerarquia, disciplina i autocontrol. Si no suportaves la pressió, quedaves fora, però si resisties, et converties en Maiko, una aprenent de geisha. Aquí començava la transformació visible. El rostre cobert de maquillatge blanc, els llavis pintats amb precisió milimètrica, pentinats elaborats que t'obligaven a dormir amb suports especials per no desfer hores de treball, i un ovi llarg i pesant ajustat a l'esquena que condicionava cada moviment. Però l'estètica és només la superfície. La formació es tornava rigorosa. Aprenies a tocar el shamisen, dansa tradicional, cant i cerimònia del te. Entrenaves el control absolut del llenguatge corporal. Però per sobre de tot, perfeccionaves la conversa, havies de saber escoltar, respondre amb agudesa i generar interès sense perdre elegància. Una geisha no ven el seu cos, ven atmosfera, temps i sofisticació social. Durant aquesta etapa, una germana gran anomenada Unesan supervisava el teu desenvolupament. T'introduïa en esdeveniments, et presentava davant dels clients, corregia errors i t'ensenyava codis socials. La teva reputació començava a construir-se sota la seva mirada. En alguns contextos va existir el misuage, una pràctica polèmica que implicava la subhasta de la virginitat per reduir el deute. No va ser universal, però això va contribuir a Occident a generar una imatge errònia de les funcions d'una geisha. Quan la Maiko demostrava domini artístic, maduresa social i valor econòmic, arribava el moment de convertir-se en geisha. La transició es marcava amb una cerimònia formal. La imatge canviava clarament. L'estil es tornava més sobri, els colors més continguts, el coll del quimono passava blanc com a símbol de maduresa i s'adoptava una perruca professional. La reputació determinava el valor de cada geisha. Dins d'aquest sistema podia aparèixer la figura del dana, un patrocinador adinerat que assumia despeses elevades com quimonos, formació o fins i tot part del deute. No era matrimoni ni una obligació general, sinó un acord econòmic que podia incloure o no una relació íntima. Però el deute amb l'ukiya continuava vigent i part dels ingressos es destinaven a la casa fins a saldar-lo. No sempre era fàcil aconseguir-ho. Només quan aconseguies pagar-lo completament podies quedar-te tots els beneficis i assolir una veritable independència econòmica. Algunes ho aconseguien i, amb el temps, obrien la seva pròpia ukiya o assumien el control d'un existent, passant de ser nenes endeutades a dirigir la mateixa estructura que les havia format. Avui la realitat és diferent. Les geishes actuals ja no ingressen com nenes venudes ni viuen sota un sistema de deute forçat. La formació és voluntària i el misuage està prohibit. Continuen existint en districtes tradicionals, són menys que en el passat, però segueixen actives.